Blanca 1. Ens han cridat d'urgències. El meu fill ha tingut un accident. On és? Com està el meu fill? La Sofia ha tingut una parada cardiorrespiratòria i no ha pogut fer res. Em sap molt de greu. No és un bon moment per fer aquestes decisions, però vos heu de plantejar donar els òrgans del vostre fill. Però com us atreveu a demanar això? El meu fill acaba de morir. Estic conscient que és un tema molt delicat, però el teu fill pot ajudar a salvar vides. De cap de les maneres. Anem. No hi ha bones notícies. Les proves que t'hem fet mostren que tens una malformació al cor. L'única solució possible és un trasplantament. Ja hem posat en marxa la comissió de trasplantament. I què podem fer? L'únic que ens queda és esperar. De seguida li trucarem. Estic atent al seu mòbil. Això ho faré. Hope there's someone who'll set my heart free, nice to hold when I'm tired. There's a ghost on the horizon when I go to bed. How can I fall asleep at night? How will I my head? Oh, I'm scared of the middle place between life and nowhere. I don't want to be the one left in there, left in there. There's a man on the horizon. Wish that I go to bed. If I fall to his feet tonight, will he rest my head? So he's hoping I will not drown or perish. Com puc trucar a aquestes hores? Estic esperant una trucada molt important. Així que, adeu! Hope there's someone who'll take care of me when I die. Will I go? Oh, let someone set my heart free. None's to hold when I'm tired. Sí? L'hospital? Sí. Soc cap al Roger. Que hi ha un possible donant? En sèrio? No corretge! Hi ha un òrgan disponible. Així és, ens hem de donar pressa. Si tot va bé, després de l'operació podràs fer vida normal. Gràcies al senyor. Gràcies al senyor, no. Gràcies al donat. Per això és molt important. Left its seeds while I was sleeping,
and the vision that was planted in my brain still remains within the sound